Deia, Olora, sents aquesta flaire? És la flaire d'un bon sopar compartit. Però si pares atenció i poses tot l'esperit, identificaràs amb emoció la flaire que fa el temps lliure. Només tu la pots sentir, els altres no us esforceu, heu de seguir. Els diners de tot és sabut que no fa la felicitat. L'important és l'alegria i la salut i gaudir de la llibertat. Gaudir del temps, temps per fer el que t'agradi, temps per fer el que et vingui de gust, temps per no fer res. Per això hem decidit que no és just que un rellotge sigui el nostre regal. No seria un regal com cal. Tancar tapes sense vacança, tal com estàs a punt de fer, amb entusiasme, amb enyorança, amb algun interrogant també, i amb una maleta ben farcideta. I és que més de 30 anys no són 4 dies, en són un piló. No sé com li faràs cabre tot. Vinga, castanyades, castanyes torrades, amer, vingudes i anades, cantades de Nadal i xocolatades, teatres, el dijous llarder, i anem a veure què fa un bomber. Sant Francesc, Marinelan, i ara el zoo què fan? La biblioteca, els municipals, i per descomptat, els carnavals. T'hem vist amb totes les files, de pollastre, d'àvia de la caputxeta, de fitxa de dòmino, de folleta, de prat, de marinera, de fantasma, de cuinera, de domadora, d'ésser de l'espai. Ai! A la maleta posi també les hores, les lectives, les no lectives, les verdes, les grises, les de permanències, les exclusives, les de majors de 55 i les que no te'n paguen ni 5. I hauràs de posar el nostre que t'acrec amb el que arriba a costar. També les enrabiades, les preocupacions, però posa-les a baix de tot, que vagin omplint els racons. Al damunt, els tips de riure, les anècdotes, les bones estones i les receptes de cuina tan bones. Per tancar-la et costarà un munt, crec que hi hauràs de seure al damunt. El proper curs el passaràs allunyada d'aquest claustre. Et desitgem de debò que gaudeixis del teu temps. Els que aquí ens quedem sempre tindrem un moment per dedicar-te, tantes vegades com vulguis. I ja fora de l'escola, si de cop un moment et ve Sant Roc a la ment, que sigui un desig, un dia de goig, una rialla, una abraçada, un vell record. Et trobarem molt a faltar, Teia.